A nosaltres ens va tocar un químic rus, anomenat Dmitri Mendeleev. Va ser el creador de la primera taula periòdica. Primer de tot, vam separar el grup en tres, i cada membre del grup s'encarrega d'un. I ens ajudem entre nosaltres i col·laborem tots. La Rina s'encarrega de buscar informació, i mentrestant, la Jai va realitzant el cartell a casa. Hola a tots i totes, que avui és Halloween, jo estic a casa fent el cartell. El cartell de Dmitri, que és el creador de la primera taula periòdica. I, bueno, és sobre la Setmana de la Ciència. He agafat un dibuix animat seu i he escollit unes frases que a mi personalment m'agrada molt, que m'anima. Quan arribem a l'institut, comprovem que tot va bé i treballem junts per complementar la informació. Quan treballem, ens gravem per enviar fotos al Josué per facilitar a l'hora de treballar amb el vídeo. Després de tot això, toca l'edició. Hem fet moltes versions i triem la més bona. Final de tot, amb això, formem un codi QR per posar el cartell. Així acaba el treball.